La seva proposta és que tant l'ús residencial com el turístic del sòl rústic vagi lligat a la disponibilitat d'aigua de cada terreny específicament. Perquè el que no pot ser és que els ajuntaments incrementin de forma descontrolada o de forma descoordinada en la possibilitat d'ofertar recursos tant hídrics com de sanejament i depuració en el que seria els usos aquests que comentava, residencials i turístics. I l'ús agrícola no hi incideix? El sector agrari fa 40 anys que està en crisi, per tant, cada vegada demanda menys aigua. Per tant, aquest increment que es pot haver produït és exclusivament per demanda d'usos turístics i d'usos residencials. En aquest augment del consum d'aigua hi ha diversos elements claus, un d'ells les piscines. Una piscina hi ha 80 centímetres d'aigua que s'evaporen. Encara que aquella aigua la reutilitzis, o sigui que no buidis la piscina i la tornis a omplir cada any, tenim uns 80 centímetres de nivell d'aigua que has de reposar cada any simplement per l'evaporació. O sigui, això és un gasto d'aigua que, si ho multipliquem per la quantitat de piscines que hi ha, és enorme. El rec de jardins és un altre punt que s'hauria de replantejar. Aigües residuals són perfectament, podrien ser, si hi ha una depuració i hi ha una regulació en aquest sentit, podrien ser perfectament aptes per una demanda que hi ha ara mateix d'aigua per rec de jardins, amb uns canvis legislatius en el sentit d'aprofitar aigües grises de vivendes unifamiliars, es pot tirar cap a aquesta banda. Avui en dia, com podem revertir aquesta situació? En primer lloc, utilitzar al màxim les infraestructures de desalació, aprofitar al màxim la depuració, depurar tot el que es pugui i reutilitzar tot el que es pugui, i després estalvi. Des de l'Aliança per l'Aigua creuen que una nova cultura de l'aigua és possible, però que el canvi ha de passar per la inversió en infraestructures, en la seva utilització anual per deixar temps de recuperació als recursos naturals i fent-ne una millor gestió.